pareix una bona iniciativa perquè així dona més accés a joves com jo per poder fer-les. I me sembla molt bé, ja que les carreres universitàries solen ser molt cares i hi ha molt de cops en què ho paguen els propis estudiants. M'agradaria que la universitat fos pública i gratuïta per tothom, però bueno, és un bon començament.